Hola, què tal i benvinguts al Som Aquí. Avui us oferirem els millors moments de la setmana, però alerta la setmana vinent, sempre avancem la setmana vinent. Alerta perquè, entre altres coses, tornarem a tenir aquí, el Som Aquí, amb un nou disc, l'Andreu Rifé. Sí, aquell de polseres vermells, eh? Polseres amunt, o com es digui. Bé, doncs Andreu Rifé estarà aquí. I a més a més, tindrem el periodista Albert Vico. Si us en recordeu, els fans del Som Aquí, que ho vam entrevistar via Skype, doncs ara estarà aquí, en persona, in person. Prepareu-vos perquè li tenim una cosa sorpresa a l'Albert Vico i moltes coses més que passaran la setmana vinent. Això serà la setmana vinent. Ara repassem aquesta amb els millors moments. Vinga, som-hi. En el sumari que hi hauria la secció de les xarxes amb el Marc Riera. Ara el Marc Riera estava revolucionat de dir: tinc secció? No, Marc, no tens secció. És que no tenim temps per tu. Saps què vull dir? No, és que hi ha altres coses més interessants. Com, per exemple, avui ho celebrem, tenim els Sinfònics aquí. Bé, una representació petiteta dels Sinfònics. Què tal, com estem? Benvinguts. Mira, us estem escoltant ja de fons, que els Sinfònics ja són coneguts perquè formen part d'aquest programa de corals del Oh Happy Day. Us he de dir que pell de gallina, eh? Mira, la Berta ja estava movent-se aquí. Què tal, Berta? Bona tarda. I el Simon, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Estan aquí, que no podien estar-se. És estar en un plató i ja dius, ja m'hi trobo un altre cop, no? De fet, aquesta va ser la darrera actuació de dissabte, no? Exacte. Que, clar, aquí us van demanar i us van exigir a la segona gala de l'Oh Happy Day una miqueta de ballaruca, tot i que vosaltres sí, ja la teníeu ja present. Però una mica més, no? Es exigien a totes les corals, de fet, una miqueta més. Què tal això, l'experiència, el fet d'aquesta, no sé, pressió que us trobeu cada setmana? Nosaltres acostumem a fer coreografies i, per tant, bueno, ho tenim bastant assumit. El que no fem normalment és moure'ns per l'escenari, això és el que més ens costa, les posicions, on anem... Però jo crec que prou bé. Però bé, canvia bastant això, com que tens el micro... Cadascú té un micro, doncs et pots moure per tot l'escenari. I el que sí que vam notar aquí és que estàvem molt separats a l'escenari i això no estem acostumats i és difícil, costa. Us agraïm moltíssim que vingueu, perquè sabem que les... a vegades això passa, eh? Els drets d'imatge són molt estrictes i a vegades, per segons que no deixen doncs, tenir segons quin convidat o algun col·laborador que estigui en un programa, però en aquest cas ho hem fet legalment. I ja en el seu moment vam tenir els Tons i Sons i ara tocava els Sinfònics, home, que són amics del programa també. Una cosa que em crida l'atenció és que els dos són cantaires, evidentment, però no us dediqueu al món de la cançó, no? La Berta, per exemple, és psicòloga infantil i cantes de contraalt a la coral. Exacte. Però clar, no, tens una feina que no té absolutament res a veure amb el tema de la cançó. No, més que res com una afició a part. Vull dir, jo tinc psicologia, que és la meva gran afició, però a part, doncs, cantar sinfònics ja és una part de la meva vida. Fas de psicòloga també amb la coral? O... No, bueno. Una mica. Una mica, sí? A vegades dono algun consell, però no. Caram. I això com és? Com et va cridar això, el cuquet de cantar, diguéssim? Sí, bueno, jo havia cantat ja a l'escola, sí, a la coral des de primària, i doncs quan es va dir de fer una coral nova, independentment de l'escola, doncs no vaig dubtar, necessitava això. Treure, no? Sí, sí, sí. I el Simon, fixa't tu també, diu que està acabant, això és el que m'han passat, biomèdiques, i que treballa en un laboratori, també cantes a Sinfònic com a tenor. Exacte. També va ser això, que ja cantaves en una escola i et vas aficionar amb els Sinfònics? Sí, jo havia cantat a la coral del meu institut, I vaig conèixer gent de Sinfònics i em van dir: ei, mira, fem un càsting. Són molt guais. Exacte. I res, vaig entrar i en molt poc temps ja... I Sinfònics, sempre ho diem, és addictiu quasi, i entres a formar part de la gran família que som, que és una part molt maca. Gran família jove, a més, eh? Sí. Exacte. Sí, hi ha diverses edats, però tots sou joves. Clar, el fet de que us truquin de TV3 per dir que esteu seleccionats, clar, suposo que la reacció devia ser allò... bogeria total, no? Sí. Sí, sí. Com us en vau assabentar? Perquè nosaltres ho vam veure amb imatges, però no sé si són les reals del moment que ho veus. Sí, sí, sí. Com va anar això? Quines sensacions us van produir?
Doncs jo crec que fins l'últim moment tots estàvem pensant, bueno, entrarem, no entrarem... Sempre penses... Sí, hi havia molta competència. Però per dins pensa, al millor... Sí, sí, no? Sí, aquella cosa... Esperança, clar, sí. I què, què? Llavors ja quan us diuen que sí, anem a totes. Sí, exacte. Sí, sí. Llavors, clar, el que sí ens han comentat és que és força dur la feina que hi ha allà. Clar, nosaltres veiem les gales, però hi ha tota una setmana de preparació, ara hi ha les coreografies, que això són moltes hores d'assaig. Moltes hores, sí. Com ho feu per compaginar, per exemple, els vostres estudis o feina? Doncs normalment fem un horari més de vespre, a partir de les 8. Vespre nit, gent, eh? Sí, vespre nit. Sí, sí. A vegades acabem a les 11, i així doncs, tothom doncs, durant el dia pot fer el seu i doncs, al vespre... I com va repartit això? Per exemple, avui teniu assaig? Avui tenim assaig. Sí, tots els dies. Aneu a TV3? No. No, és bueno, on assagem normalment, doncs anem allà i un dia toca vocal, un altre dia coreografia, i bueno, anem treballant. I us ve un profe o és un vostre...? Nosaltres fem vocal... Això ho volem saber, nosaltres, som tafaners, eh? Nosaltres treballem vocalment amb l'Olímpia i la part de coreografia sí que tenim una coreògrafa. Bueno, dues coreògrafes... I què tal, Molt bé, sí? Molt bé. De moment, molt bon no? Molt bé, sí. I no li dieu, escolta, que sigui fàcil, no passis, perquè si no, llavors, segons què, no ho podem cantar, no? Bé, nosaltres el que ens donguin per fer, i si veiem que no podem, doncs ja reduïm, però sempre intenten tirar de nosaltres. Bueno, a més, tenim la nostra pròpia comissió de coreografia, que és molt bona, tot s'ha de dir. Ah, molt bé. I en aquest sentit, clar, elles no... Crec que no és com si muntessin tot de zero, no? Perquè ja tenim els nostres moviments, les nostres dinàmiques... Ben defensat, això, eh? Sí. Escolta, d'aquí una estona parlem del jurat, eh? Una miqueta. Però sí que ens podríeu avançar, que jo no sé si podeu fer això, què cantareu dissabte? Podem? Crec que no... Fem una cosa, dieu fluixet. No passa res. Bueno, jo crec que hem de dir que és una cançó que ens agrada molt i que tenim moltes ganes. Però ho heu de veure. Penseu que si ho dieu tindreu més punts de cara a l'audiència, vull dir que... És que em sembla que no... No, però no ara si t'ho diem i no t'agrada la cançó, què passa? No passa res. És en anglès? Això us podem dir? No és en anglès. No és en anglès. No és en anglès. Serà en català. Que, per cert, gran aquesta versió dels Manel, eh? Del Mar, molt gran. Que aquesta sí que ha calat força, no? Ha agradat moltíssim. Sí, nosaltres l'hem viscut molt, sí. Molt bé. I va agradar moltíssim el jurat, també. Sí. El vau guanyar bastant. Sí. Mira, aquí els estem veient en acció, també ballant i cantant aquest tema versionat dels Manel, el Mar. Veiem-los. Qui millor s'ho passa és l'Olímpia, aquí dirigint, sí o no? Sempre, total, no? Bé, eh? Sí. Tots en general. Ho intentem, sí, però és el que més es nota realment, quan t'ho passes bé. O sigui, el tema en català, eh? El de dissabte. Per cert, quan graveu? No, preguntarem més. Quan graveu el programa? Això també són coses de programa. Tampoc no es pot dir. Les veus són en directe. Sí. Però el programa, doncs, bueno, això són coses d'ells. Però, és a dir, vosaltres graveu el divendres el programa? Tampoc es pot dir això. Catxis la mar. És que amb tants assajos perdem el compte de quin dia. Ves que no es gravi dissabte al matí. Ves. Però no, es veu en directe, això sí. No, vosaltres contesteu el que pugueu contestar i el que no, no. Preguntant per aquí, per cert, per Facebook, si esteu a gust o còmodes amb el fet que hi hagi la música gravada, enllaunada. Acostumats a... Bueno, vosaltres actueu música en directe. Sí. Com us sentiu? Jo crec que és una dificultat afegida. No és... No, vull dir, és normal que sigui així, evidentment, però t'has d'acostumar. Clar, és molt diferent. Quan tens una banda, la banda es pot adaptar. Si tu t'avances, la banda... En canvi, aquí... Però és una bona feina, perquè has d'estar molt concentrat, has de... El temps de la cançó... Sí. El jurat, parlem una miqueta del jurat. Escolta, les valoracions les trobeu... Anem com ho diem perquè contestin. Com valoreu-les? Exacte, les seves valoracions, com les valoreu vosaltres? Va, diguem-ho així. Pel que respecte a nosaltres, jo crec que tenen raó fins ara. Sí. Home, tenen bastant criteri, no? Sí. I a més que és difícil, perquè a vegades dius... Quin criteri agafes, no? Perquè hi ha tantes coses a valorar, que realment tenen una feina molt difícil, i a l'hora de les nominacions també...
A més que hi ha una competència, vull dir que el nivell és molt alt. Per cert, amb les altres corals què tal? Molt bé. Hi ha bon rotllo? És allò molt típic bon de dir, no, som tots una gran família, i és mentida tot. Els camerinos és una festa. Sí? Vull dir, realment sí, realment sí, eh? Sí, sí, el millor. Sí. Amb tots, amb els de Terrassa amb també? Amb tots, també. Ah, també, clar també, que sí. Clar, Unió fa la força. Ens hem conegut més i he tingut l'oportunitat de conèixer més tons i sons i molt bé. Escolta, que a veure si arribareu a la final. Perquè aquí la cosa va quedant, va quedant. No? Nosaltres treballem dur per intentar-ho. Molt bé, comentant els temes de fenòmens paranormals, també hauríem de comentar a veure què li passa al senyor de l'Off del Sumari, que també està una mica nat de l'olla. Bé, atenció, posa la música de misteri un altre cop, perquè a banda doncs, de parlar del llibre Guia Fantàstica de Catalunya amb el seu autor Josep Guijarro, que el tenim aquí. Hola, què tal? Bona tarda. Què tal? Bon dia. Hem quedat capcots, esma perduts, bocabadats davant d'aquesta fotografia que hem vist a l'inici. Si sisplau, la podem recuperar? Tu, com a gran coneixedor de les coses paranormals i del més enllà, podem veure la fotografia, si sisplau, de la bèstia que s'han trobat a Venezuela? És aquesta? Sabies d'aquesta bèstia? Bé, té tot el... Aquest animal? Tota la forma de ser del que allà anomenen el xupacabres, tot i que jo sóc molt escèptic sobre el tema del xupacabres. Aquest seria el xupacabres? Diuen, o ho sembla. Home, és que jo ho he vist aquest matí, escolta, m'ha provocat una mica d'esglai, he pensat, dic, ostres... A mi moltes d'aquestes fotografies que surten tant a internet o que es prodiguen a les xarxes socials mereixen molt poca credibilitat i realment, si volem anar a buscar coses paranormals, entre cometes, cal que ens preparem de valor i siguem nosaltres mateixos qui intentem experimentar en qualsevol dels molts indrets que tenim a Catalunya i també aquí a Terrassa. Molt bé, gràcies per venir, molt bé. Ja està. No, comentarem més coses perquè aquí tenim una guia xulíssima, la Guia Fantàstica de Catalunya, que dona ganes d'anar visitant tots els llocs que comentes, sobretot gran documentació la que trobem de cada un dels casos que ens va argumentant aquí el Josep Guijarro. Abans de comentar alguns dels casos que ens presentes en aquest llibre, és una recopilació de lo millor que has trobat en aquests 30 anys, o més de 30 anys, que et dediques a aquests temes, diguéssim? Veuràs, aquesta guia, que es diu guia, però en realitat no ho és, perquè no hi ha itineraris... Home, que marca el lloc i detalla molt bé els pobles... S'han agrupat els temes per fenòmens, més que per guies. Per tant, la idea sí que ha de servir de guia, però per aquell que se'n va a qualsevol indret de casa nostra i tracta d'alguna manera de saber què ha passat, no? en aquella localitat o població concreta. Llavors, és veritat que... hi ha una representació de llocs que no són tots els que hi ha, ni tots els que hi ha són del tot parapsicològics, però en qualsevol cas s'ha buscat que siguin els més representatius o aquells que tenen històries i llegendes més reconegudes per tothom. D'acord, o sigui que Catalunya no és misteriosa en tota la seva totalitat, no? Sí, realment podem dir que no només Catalunya, el que entenem com a països catalans, aquells que culturalment tenen un nexe comú, sigui cultural o per la llengua o per la història, mantenen per si tota una sèrie de lligams que van més enllà de lo conegut. I dintre d'això doncs, podem parlar des de històries fascinants com les del Graal, que ha estat a casa nostra, fins a llocs maleïts, que per citar-ne algun ben proper podríem dir-ne l'Hospital del Tòrax o el Parador de Torre Bonica. El tocarem, a veure si ens dona temps. Però mira, començant ja parlant de Terrassa, tu has fet esment de l'Hospital del Tòrax, o el Parador de Torre Bonica, però jo vull anar més enllà, bé, no gaire més enllà, perquè ho tenim aquí a la vora, les esglésies de Sant Pere. M'ha cridat molt l'atenció aquest túnel subterrani que comentes, que argumentes, i a més, una mena d'obertura que hi ha a les esglésies de Santa Maria, l'església de Santa Maria, una obertura que tu vas poder entrar, que vas poder inspeccionar. Que vam poder entrar, perquè realment, en aquella època, parlo dels anys 80, finals dels anys 80, jo treballava aquí a casa vostra, a Canal Terrassa, TVT, i vam tenir oportunitat d'anar a enregistrar
aquests túnels que ara estan tancats i que guarden moltes similituds amb els que tal vegada l'Antonio Moro va trobar en el centre de la ciutat, a la plaça Vella, i que per construir el pàrquing, doncs, per raons òbvies, no s'han mantingut. Hi ha un estudi fascinant sobre la utilització d'aquests túnels misteriosos que han despertat sempre la imaginació de la gent en el sentit de si eren llocs en els que es feien alguna mena de rituals, atès que la versió oficial és que es tractava únic i exclusivament de fresqueres per mantenir els aliments, però no hi ha el caiat a les parets. Això és el que va dir en el seu moment l'Antonio Moro. Exacte. No? S'utilitzava com a fresquera, però aquí hi havia alguna cosa més, o tu dius que hi ha alguna cosa més. Sí, perquè on pot trobar doncs, una mena d'abertura a la paret que sembla doncs, per col·locar-hi alguna mena d'icona, d'imatge, imatge que d'altra banda mai s'ha trobat i que és present a tots els hipogeus d'aquestes similituds que hi ha a Catalunya, que tots tenen la mateixa forma, és a dir, una baixada, un con de 90 graus i una mena de sortida a l'exterior que tampoc és ben bé una sortida d'aire. Però és veritat que travessa tota la ciutat, pràcticament? És a dir, bé, aquesta és la part llegendària. Ah, és que això... Aquesta és la part llegendària, perquè es deia que aquest túnel comunicava les esglésies de Sant Pere amb la plaça Vella. Òbviament tenim de per mig el torrent de Vallparadís que fa que, si més no, resulti bastant complicat donar veracitat. Comentes en el llibre que l'Església, per això, no es vol pronunciar davant del tema, tot i que tu pots demostrar amb imatges doncs, qui vas entrar i tot el que hi ha i tot el que si, possiblement s'hi va fer, no? Però l'Església amb això no s'hi vol pronunciar. No, és més, qualsevol persona que vulgui visitar-les doncs, es trobarà amb la negativa i està tancat aduint que és insegur la seva visita, cosa que, de no ser veritat, em sembla una poca visió de negoci, no? En el sentit de que turísticament més el rumor, no? podria ajudar a desenvolupar encara més el conjunt de les esglésies. Perquè la porta encara existeix, oi tant, oi tant. La porta és, a més, molt a prop de l'entrada, és a dir, que no hi hauria cap problema. No, jo m'hi fixaré, Mira que les he visitat vegades i vegades i ja m'hi fixaré. Comentaves, l'Hospital del Tòrax, que tots coneixem tot el que s'ha anat dient de l'Hospital del Tòrax, també hi ha molta llegenda, hi ha moltes coses inventades, altres que no. Jo diria que en un 90% és llegenda. Sí? Sí, perquè bàsicament es desperta tota la rumorologia en el mateix moment en el que Jaume Balagueró i altres directors de cinema van enregistrar pel·lícules de terror en allà. I tu posa't en situació, no? Aquells passadissos que fan basarda. Jo he anat. Aquella situació de penombra, de restes que són reals i que estan en allà, depèn de com i si a sobre t'hi han posat un decorat a propòsit d'una pel·lícula de terror, doncs has de tenir cagarela. Llavors, molts d'aquests actors, que sempre són molt sensibles i tenen una certa... Són rarets, també. Rarets, anem a dir-ho així, doncs havien d'anar al bany cada 2x3, faltava que un hagués arribat tard a un rodatge perquè havia tingut algun accident. Si tu vols dir que és més una cosa psicològica pel fet d'estar en un entorn que hi acompanyava pensar que... Que és suggestiu, però aquesta és la grandesa del fenomen paranormal. Quan un arriba suggestionat en un lloc, el que moltes vegades passa és que proporciones fenomenologia. I això ha passat amb molts investigadors. Aquí a Terrassa, per exemple, el Miguel Ángel Segura ha tingut moltíssimes experiències en allà que, dintre del que cap i de la subjectivitat de cadascú, doncs podrien ser qualificades com a paranormal. Sí, s'han fet, diguem-ne, hi ha una sèrie de fets provats i estranys, com la troballa d'un fetus en l'interior de l'hospital que no se sap molt bé per què va quedar allà, com també... si s'hagués abandonat de forma apresurada. I d'un membre, no? D'un membre, també, amputat. És a dir, coses d'aquesta mena que encara ajuden a que la llegenda augmenti, augmenti de forma significativa. Mira, ara que estàvem parlant de pots, parlem d'aquest pot també, d'aquest nom de Girona, l'hem de traslladar a Girona. De fet, fa pocs dies se'n va parlar de nou. Clar, això és un nom, diuen. Però clar, aquí, no sé, nosaltres estem acostumats a veure els Barrufets o el David el Nomo, i clar, aquí massa no ens condueix cap a aquest personatge. Però és real, això? Ens ho hem de creure o no ens hem de creure? És un fetus de... He tingut un estudi, o he afegit un estudi bastant escèptic respecte a aquest cas, totalment, en el que he comparat justament aquest fetus, perquè el meu judici és un fetus,
amb el fetus d'un rinoceron. I són calcats. Esclar, tu et diràs què feia un rinoceron o el fetus d'un rinoceron a la fageda d'en Jordà. Sí, sí, sí. Pues ja, això ja és més complicat d'explicar. En qualsevol cas, és veritat que aquestes fotos van donar la volta al món a finals dels anys 70, quan l'Àngel Gordon presumptament les va rescatar de dos matrimonis que estan d'acampada. Es van trobar amb aquest bitxo que suposadament es bellugava. Llavors amb una manta, perquè... A més ho expliques molt bé i t'imagines la situació, si és que va ser així. Amb una manta el capturen, el posen dins d'una gàbia. Qui no porta una gàbia quan se'n va de pícnic, una gàbia buida, jo sempre la porto dins del cotxe. El posen dins i li ensenyen a aquest investigador que, segons ell, insisteixo, poso èmfasi, segons ell, el veu viu i li feia botifarres. A més, és així, és real, com ell ho explicava. Llavors li fan unes fotografies i el bitxo es va morir, es penseix perquè no agafa res de menjar i mor. I amb les fotografies se'n van a fer un periple per tot arreu, amb instruccions, fins que un biòleg eminent, el doctor Linares de Mula, dona un dictamen dient que allò és un fetus, o sigui, que no és un fetus, sinó que és un ésser estrany, no catalogat per la ciència. Clar, el malaurat Linares de Mula mai va veure el bitxo, el que va veure és unes fotografies, i el pretès anàlisi fet a Houston doncs no era tal. Tant el zoo de Barcelona, quan van veure aquestes fotografies, em van indicar que segurament es tractava d'alguna vaca, algun oví, vam començar a buscar, fins que en un viatge per Mèxic, en un museu, vaig trobar un fetus idèntic i corresponia a un rinoceró. Ja està. Misteri solucionat. Tot i així, encara hi ha molta gent que se'n va a la fageda d'en Jordà a buscar fullets d'aquesta mena. Sí, això agrada, ens agrada a la gent, no? I a més, clar, crea morbo, no? I si ho pots inflar amb més llegenda, millor que millor. Parlem de Montserrat. Montserrat, clar, s'ha dit moltíssimes coses. Es diu, de fet, que és la muntanya màgica. Suposo, arran de que es poden veure ovnis, tothom li ha passat coses allà. Però jo vull anar més enllà d'això. Amb el fet de la Moreneta, o sigui, el fet de que sigui negre. Aquí també hi ha una història, no? Perquè es comenta, es diu que la Moreneta es va trobar en una cova, no? I que és morena a resultes de les espelmes, no? Dels llantions que cremaven. Però clar, aquí hi ha molt més, no? Sí, però més enllà de l'anècdota del color, que és veritat que en temps moderns s'ha il·lustrat la imatge i resulta no ser tan negra, si es correspon amb el que dintre de la història de l'art es comenta com a... Perquè era una talla de fusta, a més. Era una talla de fusta, de la qual, en la meva opinió, l'autèntica és a l'església de Sant Just i Pastor a Barcelona. Ah, sí? Però aquesta seria una història que queda per una segona guia en el cas que funcioni. I és veritat que el 880, diu la llegenda que en temps de Guifré el Pilós, unes llums durant 3 dissabtes consecutius es deixen veure la muntanya indicant un punt concret. Uns pastors l'albiren, s'apropen fins allà i descobreixen aquesta talla que, per fugir dels iconoclastes musulmans, havien amagat algú en allà. I tal vegada, quan és transportada, arriben al punt en el que avui dia s'aixeca la basílica, que és un punt, diguem-ne, energèticament, si portéssim allà un radiestesista, sí que ficaria energèticament molt important, i la verge s'atura allà, es fa molt pesada i ningú és capaç de moure-la. I és veritat que des d'aquest mateix moment la idea de la muntanya queda unida al fet de les llums. Llums que, i aquest sí que és un tema molt curiós i molt misteriós, han donat diverses solucions al llarg del temps. Per exemple, al segle XVII, i adjunto els documents que fa molt poc temps teníem oportunitat de tenir i examinar les nostres mans a Olesa de Montserrat, on un document notarial dona fe de que una nit es deixen veure durant espai d'una hora unes llums a la misteriosa muntanya, o el febrer, cada any, ja a Manresa s'eleva la famosa estranya llum, una festivitat que té a veure també amb una llum que, sortint de la muntanya, entre l'església del Carme, es divideix en 3 i fa que el bisbe acabi concedint allò que es negava fins llavors. Ell havia demanat la intercessió del cel davant d'un conflicte d'interessos amb els pagesos que no tenien aigua, la sèquia havia de passar per els seus terrenys, i llavors, en produir-se el miracle, va decidir dir que sí. Ja ho veieu, que és un llibre obert, eh? Ja ho comenta Espartac Peran, que per cert és autor del pròleg,
que, de fet, tota la informació que tens al cap és impressionant. Tu, diu Espartac, diu, tu li preguntes per qualsevol poble i ell t'explica vides i miracles, i és veritat, no? O sigui, tens un gran coneixement mental, bueno, diguéssim. Bona part li dec amb ell a través del programa Divendres, que hem anat fent un recorregut al llarg dels tres darrers anys, i molts dels misteris que hem anat descobrint, per exemple, el Parador de Cardona, doncs vam tenir oportunitat de tenir la confessió manuscrita del seu director quan va trobar-se amb el fantasma a l'habitació 712, no? Per exemple. O sí, altres casos, com el tràgic suïcidi dels ufòlegs terrassencs al Baixanyó Tarragonica, que va portar... encara avui dia hi ha qui hi va, passant les tanques metàl·liques per fer-ne psicofonies o per fer històries. Que comentes que hi ha una casa... Dic, atenció, és una bogeria. Si voleu despertar adrenalina, aneu a PortAventura, no feu aquestes coses. Sí, de fet, ho dius aquí. Igualment amb l'Hospital del Tòrax, que no prengueu mal, sí, perquè... que és molt millor anar a PortAventura. Sí, sí. Que, de fet, comentes en aquesta estació que hi ha al costat una casa del Manuel, sí. No? Que pobre, ha vist de tot, les ha vistes de tots els colors, no li donem més ensurt, sí, exacte. A banda d'això, doncs, comentes també del Sant Grial, comenta un fet molt insòlid de les Torres Mafre, que si llegeu el llibre les veureu d'una altra manera, realment, tot té significat, tant les torres com el peix, però no vull que marxis, perquè se'ns en va el temps, sense que ens expliquis la història de Sant Josep Oriol. Ja que en dic Oriol, m'agradaria que m'expliquis això, aquestes levitacions que tenia i el fet d'estar en diferents llocs, en dos llocs a la vegada, on li deia. Sí, hi ha una àmplia documentació que fa referència justament a les bilocacions. La bilocació, recordem-ho, és la capacitat d'estar a dos vegades, o sigui, a dos llocs al mateix temps, i hi han documentats, per exemple, com certs recorreguts que feia el Josep Oriol des del seu convent fins ara, no recordo exactament el lloc on s'hi anava, i trigava literalment la meitat del temps que físicament un, ni que fos el campió mundial dels 100 metres, 15 minuts de exactament, els feia amb 7. És a dir que, i a més hi ha en les actes inquisitorials els noms i cognoms d'aquells que explicaven haver-se trobat amb ell. No? No deixa, jo crec que és un dels últims levitadors que hi ha dintre de la història de la religió cristiana, i injustament no se li ha donat la importància dins l'Església que tenen altres sants. És curiós, perquè comentes exacte, que és, a més era una persona molt humil, que molt passava humil, molt desapercebuda. Sempre ajudant la necessitat. No? O sigui, ha sigut sant de miracle. Exacte. Molt bé, Josep, doncs t'agraeixo molt que hagis vingut de nou. Guia fantàstica de Catalunya, llegendes, enigmes i misteris no resolts, els trobareu aquí. Jo no sé si dona a fer una segona part, perquè no sé si t'has quedat curt, que aquestes coses a vegades m'he quedat passen. Molt curt. Pensa que ja ha redactat un altre... Ja està fet. Ja està fet. Però no hi cabia, Molt bé, també comenta allò de les imatges sagnant, no? Que... Per exemple, de Mura. Exacte. Jo crec que hi trobareu representat... Totalment. ...bona part dels misteris catalans, i en tot cas convidar-vos el proper dijous, que a les 7 de la tarda presentem el llibre a la Casa del Llibre de Barcelona, al Passeig de Gràcia número 62. Molt bé, doncs allà hi serem, o no. Però, bé, tu, com et dius Oriol, exacte. Potser pots miraré bilocar. De ja em concentraré molt. I, bilocar, no col·locar. No, està bé. Està bé que aquesta precisió. Molt bé, Josep, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per ser-hi. I res, que us el recomanem moltíssim, almenys disfrutareu. No us menjareu tant la bola que es diu de dir, home, que passen coses. No en passen tantes, no en passen tantes. Ens anem a fumar. Va, ja. Bueno, és que ha canviat això. Jaume, què tal, com estàs? Què tal? Encantat. El Jaume Serra és, o Jaime Sierra, és el responsable de Puf. És una de les botigues que trobem a Terrassa relacionades amb el cigarro electrònic, la cigarreta electrònica. Concretament a Terrassa ara n'hi ha tres. Em comentava ara venint que la setmana passada en van inaugurar una al carrer Gutenberg. El miércoles, Gutenberg 23. Molt bé, també ho podem trobar al carrer Fontvella 80 i al carrer Francesc Macià. Hem de dir que clar, aquestes cigarretes gairebé no necessiten presentació, perquè hi ha hagut un boom de cigarretes electròniques que d'alguna manera substitueix a la cigarreta que estem acostumats a veure, que en principi és més perjudicial que aquesta cigarreta electrònica, que ara en parlarem. Però exacte. Com neix aquesta idea d'aquesta cigarreta electrònica? Bueno, com funciona? Un poco la idea del cigarrillo electrónico és un poco la...
la evolución, ¿no?, del tabaco, porque un poco cansados de las leyes antitabaco, porque no se puede fumar, porque es tan perjudicial. Entonces, hacía tiempo, ¿vale? Puff es una marca italiana, ¿vale? Que ya lleva 3 años allí, ¿vale? Y como cigarrillo electrónico... Van avanzats, diguéssim, ya. Sí, ya llevan un tiempo. Entonces, como cigarrillo electrónico, ¿vale? Lo que quieren es poder fumar con la libertad de poder vapear, en este caso, en cualquier sitio, porque no perjudica el entorno. Vapear. Exacto, sí. Vapear de porque vapor. Porque lo que sale de aquí es vapor, no es humo, ¿vale? Uh-huh. Entonces, este vapor no perjudica el entorno. Digamos que el fumador pasivo desaparece, ¿vale? Ni te ensucia los dientes, ni te ensucia las manos. Y bueno, también tiene la nicotina, lo que pasa es un alcaloide que no es cancerígeno, importante, ¿vale? Porque tiene nicotina también. Tiene nicotina, exacto. Tenemos 3 niveles de nicotina, ¿vale? Uh-huh. 0, 9, 18. Y al cliente que la idea de querer bajar o dejar de fumar, pueden ir bajando la intensidad de nicotina. Pero bueno, también tenemos buena parte de clientela que lo que quiere es hacer un cambio. Digamos, es económicamente tener un ahorro, más sano para ellos, más sano para la familia. Perquè, Jaime, això ajuda, diguéssim, el fumador a deixar de fumar o és un manteniment per continuar fumant? Vale, yo te comento, basándome a las estadísticas de mi clientela, ¿vale? Yo tengo mucha gente con un alto porcentaje que ha dejado de fumar. Vale, piensa que si ahora mismo los estudios que hay actualmente, el cigarrillo electrónico... Pues si ha deixat de fumar i continua amb aquesta cigarreta... Y ha dejado incluso el cigarrillo electrónico. Ha pasado totalmente a cero. Bueno, piensa que si tú miras los estudios que hay actualmente, el cigarrillo electrónico es bien el producto actualmente en el mercado con más alto porcentaje de gente que deja de fumar y de vapear. Però perdona, que insisteixi. Tranquilo. Però la persona que ve a comprar una cigarreta d'aquestes electròniques, ve amb l'intenció de deixar de fumar o ve amb l'intenció de continuar fumant perquè li és menys perjudicial? Vale, normalmente, no te voy a engañar, la mayoría de gente viene para dejar de fumar. 70-80% son gente que dice, mira, estoy cansado del tabaco porque no respiro bien, es perjudicial, sabemos todo lo que tiene el tabaco y quiero hacer un cambio. Entonces, esta es una manera para poder hacer el cambio. Pero también tengo mucha gente que lo que hace es, digamos, piensa que con el cigarrillo electrónico tú te estás ahorrando un 70%. Ya, en coste, ya lo notas. Y aparte, en salud... Todos los productos que tiene son naturales, ¿vale? Entonces, claro, el cambio es notable. Va, anem a veure com funciona. Per cert, quin preu té? Vale, digamos, los precios oscilan entre los 49 a los 120, más o menos, dependiendo. Por ejemplo, este es el Avatar, no es el común que todo el mundo tiene, que es el Quantum, es uno así más redondito, ¿vale? Es más económico, este quizás es un poquito más caro. Y en nuestra línea, lo bueno que tiene Puff, que va innovando, el X1, serà el modelo, digamos, el Ferrari, ¿no?, del cigarrillo electrónico. Ostres, això ja semblen els mòbils, ja, X1 ja... Bueno, están intentando lo que es adaptarse y ya que tienes que vapear, vos, que sea con algo que te guste, ¿no? Porque se ve, tú sabes, los cigarros electrónicos antiguos, que eran los cigarros típicos, que sí que era más parecido a un cigarro, pero la función no era la adecuada. ¿No vols dir? Exacto. Entonces esto no se parece quizá tanto al cigarrillo tradicional, pero estéticamente Jo tenia un amic que va voler deixar de... Un amic que ja no ens relacionem, ja no parlem. No, perquè ja no... Espero que no se pone el tabaco. No, sí. No, volia deixar de fumar i va comprar un d'aquests mentolats. I clar, sí que és veritat que no feia l'efecte, perquè hi ha un moment que s'acaba el mentolat i es va dedicar a menjar el plàstic ja del... O sigui, bueno, sustituyó quizá el tabaco por comer plástico. És cert, és verídic això, eh? O sigui, de debò, jo ho vaig veure com si ho hagués fet jo. Doncs, no, com un boli, saps? Acaba sent com un boli. Per la necessitat de tenir alguna cosa a la boca, no? Això compleix la mateixa regla, diguéssim, de tenir alguna cosa. Claro, en principio, el hábito, lo bueno que tiene, por ejemplo, pues es el producto con más alta intensidad de gente que quiere dejar, que puede o que... deja de fumar es porque el hábito lo mantienes. Tú tienes algo en la mano, tú presionas, y lo que es el tema de sacar el vapor, ¿no?, es similar. Mentalmente vamos consiguiendo. Això, bueno, tú presionas el botón. Sí, tú ahora estás fumando aquí, diguéssim. Vapeando. Vamos a pasar de fumar porque no... Vapeando. Tú das una calada y el vapor sale igualmente. Lo bueno que ¿Y te las han pasado el vapor o no? Bueno, te hace la misma sensación. La nicotina hace que a ti te sacie, ¿vale? Por eso tiene la nicotina, porque es lo que a ti se hacía como fumador. Si yo, por ejemplo, ahora mismo te vendiera, si tú eres un fumador, y yo como cliente te vendiera un cero nicotina, que es cero, a ti no te saciaría. Entonces lo que aconsejamos a nuestros clientes es empieza con 18, que es lo más parecido al tabaco, bajamos a 9 y de 9 bajamos a cero. Que tú dices, Jaime, yo quiero, porque me gusta fumar, vapear,
nos quedamos en 9. Te ha salido fumar, ¿eh? También. Sí, porque eso es para que quizá lo reacciona más la gente, ¿no? Con claro, el fumar lo tenemos en la boca más que el vapear. Deies que hi ha un gran ventall de gustos i sabors, suposo, per també agafar una mica el tema. Anem a ensenyar una miqueta, perquè aquí ens has portat un mostrari brutal. Bueno, y más que podemos traer. Pero... I explica'ns com funciona, perquè hi ha unes càpsules, sí, digamos, si és fàcil, difícil... El cigarro electrónico va compuesto por una batería. Aviam, sí. Esto es una batería de litio, ¿vale? Como la de los móviles, que dependiendo de lo que el cliente fume, pues se le aconseja una medida u otra. Ajá. Esto se va cargando como un móvil porque tú eres el que controlas el vapeo, ¿vale? Si presionas al botón, vapea. Si no presionas, ves que se apaga la luz, ya no funciona. También va compuesto por un atomizador, donde aquí introducimos el líquido, ¿vale? Esto es lo que te marca más o menos. Perdón. El líquid és aquestes ampolletes que veiem aquí, eh? Exacto, como líquido tenemos 64 variedades, entre líquidos ya fabricados por PAF, tenemos esencias de sabores y... Mira, és un d'aquests, per exemple. Por ejemplo, no? es de fresa, o tenemos mentolado, tenemos pomelo, whisky... Claro, ¿whisky también? Whisky también. Lo que pasa es que no te hace el efecto del whisky, lo que pasa es que el sabor es... Engaña, ¿no? Bueno, un poco se está buscando que ya que tienes que vapear y tienes que disfrutar del poder fumar, y que lo hagas con un sabor que es agradable. I la gent demana allò, ¿tienes gusto de algun d'aquests així una mica...? ¿Quins són els que demanen més? O... El que más se vende tanto... Faig combinacions de... Bueno, nosotros aconsejamos... Faig un cóctel de... Claro, nosotros aconsejamos un poco que se mantenga o se respete los líquidos tal cual, porque a lo mejor el que más se vende actualmente es el Irish Cloud, que es café irlandés, que es la bomba, tanto, la bomba aquí, deu ser. Sí, sí. Tanto aquí como en Italia. Estoy por fumar otra vez. Bueno, y... Vapear. Vapear, sí, estaba ya ahí, pero digo, ya no se va a decir más porque si no al final... Claro, y entonces un poco si yo tengo clientes que si se hacen sus mezclas, pero nosotros aconsejamos mantener el sabor que tiene porque están elaborados y están hechos expresamente para que el gusto sea bueno. Molt bé, el producte s'ha cuidat, evidentment, amb estuixos, amb aquestes... Exacto, tenemos funda para llevarlo colgado, tenemos estuches... Fundes, i boquilles, veig, també, no? Bueno, ya que es como con la ropa, ¿no? Ya es un producto de moda, ¿no? Y si podemos combinarlo de manera que nos guste, pues mucho mejor. ¿Cuántos en veneu, por ejemplo, a la semana? Porque yo sé que vale, más que vender una bogeria. Más que vender a la semana, por ejemplo, yo a lo largo de mi... ¿Cuánto se pasa a la botiga? Por eso te comentaba, yo pruebas gratuitas, porque en nuestras tiendas hacemos pruebas gratuitas, bien pueden pasar de 100, 120 personas al día. Para sí, hacer una su bogeria, prueba, això. De los cuales el tanto por ciento que le gusta, pues se lo lleva. I ja per enllestir, Jaime, clar, hem llegit recentment que era igual de perjudicial que el tabac que coneixem. Vale, fins quin punt? Vale, yo te comento... Perquè estem parlant de nicotina igualment. Hablando siempre de mi producto, ¿vale? Todos los productos que nosotros, PAF, ¿vale? Yo ya no hablo de las marcas blancas, que están saliendo mucha marca blanca, que no está tan regulada, pero que son marcas como PAF, marcas importantes... Però parlem de PAF. Exacto. Pero bueno, no quiero, como no quiero simplemente decir PAF, PAF, sino generando las marcas buenas, las que están PAF, ¿eh? las que están reguladas, ¿vale? Sí. Hay muchas más, como por ejemplo esta O, ¿vale? O esta PAF, o esta otras marcas, Toro, etc, etc. Son marcas reguladas y nuestros productos, todos nuestros productos, ninguno es perjudicial. El glicerol vegetal es un producto que tiene las sustancias de alimentación, el glicol propilénico tiene, por ejemplo, es un espesante que también lo podemos encontrar en el jabón. Tú dices que aquest producte... Incluso nuestra nicotina es nicotina irlandesa, es... nicotina que no es cancerígena. Pero claro, yo te hablo de PAF. Yo no sé los productos que vienen de China o de Tailandia. Però tu m'ho dius perquè està testat i perquè... Exacto, tiene, claro, tiene un... Ho confirmes. Exacto, son productos... Nuestro producto es italiano, digamos, está hecho, elaborado en Italia con la nicotina irlandesa, que es la mejor del mundo, y no es cancerígena. Quiero remarcarlo porque se están haciendo muchos estudios que incluso sin haber pruebas se está machacando mucho este cigarro. ¿Por qué? Ya cada uno saca la conclusión que le toca. Claro. Molt bé, no. Tu ja ho has dit, que hi ha altres marques blanques, a més que venen d'altres països. Que... Las marcas blancas son... Hablo, ya te digo, no quiero desprestigiar a nadie, pero mucha marca blanca viene de China y de Tailandia. No está tan regulado el producto y, claro, ahí no te puedo debatir. Yo te debato lo que es mío y lo que sé seguro. I el nostre producte, ja et dic jo, que ningú no és cancerígeno. Molt bé, doncs si està tastat ens ho creurem d'aquesta manera, si ho defenses d'aquesta manera. No obstant així, ja ho sabeu, que PAF està al carrer Font Vella... 80?
80, el carrer Gutenberg... 23. 23, i el Francesc Macià. Rambla Francesc Macià, número 16. Fantàstic. Jaime, moltíssimes gràcies per venir, que sé que teniu una feinada de por. Penseu que ha sigut una de les entrevistes més difícils per portar el Jaime. Sí, sí, no, no, no. Disculpa. Ja, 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 no, eh? No, no, que aquí venen molts convidats i el Jaime ens ha costat moltíssim que vingués. Bueno, perquè, molt feina. Perquè té molta, bueno, molta feina, ja ho comentaves. Doncs que a la botiga hi passa doncs, tothom, tot Terrassa. Y para bueno, también piensa que os invito a todos a que paséis porque hacemos prueba gratuita y vosotros mismos derivéis en que si realmente funciona o no funciona, gusta o no gusta, lo que sí que te digo que hay un alto porcentaje de gente que se lo queda. Fantàstic. Jaime, gràcies per venir. Saludem a una psicòloga que segurament coneixereu del programa Hermano Mayor, però a banda d'això, a banda de la petita pantalla, també és psicòloga i té la seva pròpia consulta a Barcelona. Però a banda d'això, també és autora d'aquest llibre Viure amb un adolescent. No estem parlant de Sonia Fernández, sinó de la Sonia Cervantes. Què tal, com estàs? Hola, molt bé, i tu? Benvinguda. Moltes gràcies. Bueno, vinc a donar dos petons, què coi? Vinga, va, home, i tant. Això ho fem. Diuen que no queda bé a la tele, però a mi m'agrada ja, això ja. Dels petons. No, és veritat, ho diuen, eh? Ho diuen. Sí, jo sempre m'aixeco i sempre faig. Però m'agrada trencar. Digues, sí. Molt bé, escolta, felicitats per aquest llibreria, perquè ja et dic, jo tinc un fill de 4 anys i estic esperant que sigui adolescent, perquè ja estic preparat. Que d'alguna manera, clar, quan són petits ja és allò que els has de començar a preescalfar perquè siguin adolescents. Sí, de fet, no et vull espantar, però hi ha autors que diuen que l'adolescència comença als 3 anys, o sigui que, en certa manera, potser ja tindries l'adolescent a casa, no? Per cert, m'ho va dir una persona que coneixes molt bé, el Pedro García Aguado. Sí. No? Sí, sí, és curiós. Em va dir, diu, no, doncs quan són petits és quan has de començar ja a marcar, diguéssim, eh? Exacte. Però s'ha de marcar de manera allò recta, de dir, això no es fa, això sí, això ho has de fer així, això ho has de fer així. Aquesta és la manera d'educar? Has d'educar en el no, però has d'educar en l'afecte, en l'amor, en el carinyo, i sobretot has de tenir temps i paciència. És que bàsicament és això. Sí, clar, però dit... Sembla, evidentment, dit sembla fet, fàcil, però després a l'hora de posar-ho en pràctica no ho és tant. Clar, és un llibre on sobretot el que pretenc és desmitificar la patologia de l'adolescent, és a dir, com si l'adolescent fos una persona... no sé com dir-ho, desequilibrada, planeta, correcte, desequilibrada, que de per si, pel fet de ser adolescent, ja ens donarà problemes. No, no és cert. De vegades el que ens dona problemes és no saber relacionar-nos amb ells. Que els problemes s'originen a partir de la comunicació, és a dir, quan no hi ha comunicació amb l'adolescent, no? És allò de dir què fas, on vas, no? O quan l'adolescent doncs, et diu, bueno, tu què t'importa, què n'has de fer, quan et deixen aquelles respostes que tu no t'esperes o són les que no t'esperes, és quan no hi ha aquella comunicació i és quan comença el conflicte, diguéssim? La comunicació és fonamental, però tampoc ho és tot, eh? De vegades un dels errors fonamentals és no empatitzar amb el costat emocional de l'adolescent, no entendre'l. Al cap i a la fi, un adolescent, l'única cosa que vol ell és... Sí, no posar-te a l'alçada, diguéssim, d'ell. No a l'alçada, però al lloc, en un moment donat, d'acord? Hi ha coses que pels adolescents són autèntics problemes i que des del punt de vista de l'adult no ho són tant. Per exemple, mama, que és que he anat al col·le i al pati, doncs no m'han fet cas, o he publicat una cosa al Facebook i ningú m'ha posat m'agrada, val? Típica resposta del pare o la mare, i per això estàs així? Per aquesta tonteria estàs així? Clar. D'entrada ja l'adolescent diu, no s'entera, no m'entén, no em comprèn, què passa? Que a la llarga provocarà aquests problemes de comunicació que tu dius, perquè l'adolescent dirà, per què li he d'explicar coses si em contesta així i no m'entén? I el problema també una mica s'origina amb pares joves, no? Que tenen fills joves també, no? Que intenten anar de col·legues amb el seu fill. Que perillós. Per això et deia allò de l'alçada. És molt perillós, sí, sí. Aquella mare doncs, que té aquella filla que diu ai, ens passem la roba i som supercol·leguis i anem de marxa. Sí, surten junts. Passa, sí, això és verídic, sí, eh? Sí, sí, sí. Sí, Hermano Mayor tenim exemples. Però, clar, com es tracta això? Com es frena? Perquè, clar, d'alguna manera estàs fent de pare i no ho estàs fent bé, diguéssim. Quan venen a la consulta i molts pares i mares em diuen jo és que sóc molt amic del meu fill, no? Jo sóc el millor amic del meu fill. Veuen la meva cara com d'estupor, no? Aleshores pensen, ostres, alguna cosa estem fent malament. Sí. A veure, canvia el rol. Tu no ets la seva amiga, tu no ets el seu amic, tu ets el seu pare. Altra cosa és que puguis arribar a ser un pare guai, com descric el llibre, que seria el pare assertiu. Exacte. El pare que fomenta la comunicació, el diàleg, que si en un moment donat me n'he d'anar amb tu a jugar a tenis o a fer alguna activitat o anem tots junts en bicicleta o fins i tot algun dia ens anem de festa, jo continuaré mantenint el meu rol de pare i tu el teu rol de fill. Exacte, cadascú al seu lloc. Correcte, hi ha una frase que sempre els dic als pares que la diguin, que sembla de Perogrullo, però que va molt bé, que és que de tant en tant li diguin als seus fills qui és el pare aquí,
qui és la mare. Qui mana aquí, no? I que el nen o la nena digui tu. Que quedi clar qui té el rol. I si el fill diu jo, què? No és malament. Bueno, és que moltes vegades no és gaire estrany, tant a hermano mayor com a la consulta, jo he sentit nanos de 12, 13, 14 anys a dir és que mando jo, és que mano jo. O sigui, és que jo faig el que em dóna la gana. Aquí tenim un problema. Hi ha dos capítols que també trobem en aquest llibre sobre doncs, els adolescents que estan a casa com un hotel, no? L'hotel de 5 estrelles. Que, aviam, jo ric perquè em fa gràcia a vegades quan ho veig a Hermano Mayor, no? Què te penses, que estàs en un hotel aquí? I realment sí, perquè el pare li fa el llit, la mare li fa el dinar, que s'hi renten, que s'hi roben, i ell s'ho va mirant i va vivint del cuento, no? Diguéssim. Exacte. Però qui és el responsable? Amb els pares. Evidentment, clar. Sí. Típica frase de pares i mares. És que mira què m'ha fet, Sònia. És que mira què fa. És que... I jo sempre responc, mira què has deixat que faci. Clar, clar. Mira què permets que faci. Has de donar uns encàrrecs, diguéssim, a fer, no? Sí, de fet, comento una anècdota molt curiosa en el llibre, no? Parlant d'això, que li vaig fer a una mare que pengés un rètol a casa seva que posés hotel tal, 5 estrelles, no? I va fer una mena de targetes i la nena cada dia havia de posar doncs, a quina hora volia l'esmorzar, què volia per esmorzar. Al final la nena es va cansar, és a dir, vam entrar en el seu joc i la nena per si sola va recapacitar i va dir ostres, hauria de fer alguna cosa perquè és un pal, no cada dia haver de dir què és el que vull. Recordo un exemple també del programa, que també es va fer alguna cosa similar així, eh? Sí, més d'una vegada... Fer una simulació d'un hotel. Més d'una vegada ho hem fet, o hem posat els nanos en situació de servir als pares, no? Portem els pares a un restaurant o el que sigui. Com si fossin uns cambrers, sí. Exacte, i aleshores el nano, doncs, els ha de portar el plat a taula, els ha de portar el got, l'aigua, a la copa i tal, de la mateixa manera que els seus pares fan amb ells. Però clar, això ho podeu fer vosaltres pels mateixos pares a dir, doncs ara avui seràs el cambrer tu. Clar, llavors aquí pot crear un conflicte, però clar, si hi ha la teva figura, si hi ha la Sònia Cervantes en allà, doncs clar, el nen ho farà, però si no hi ets, els pares tenen prou autoritat per dir, escolta, doncs ara faràs de cambrer tu i a veure com va la cosa. Funcionaria igual el tema, potser, no? Potser si ho fas amb aquest to, no. Però si ho fem amb ja un altre to... Ja m'estàs enfonsant i ja no, veig que serem el pare, jo. Mira, deixa'm que et digui una cosa abans de respondre. Una, només. Si tu et qüestiones el teu rol de pare o estàs amoïnat per la teva filla, jo et puc ben assegurar que ho faràs bé, perquè ja hi ha una preocupació per part teva. Hi ha aquella capacitat autocrítica de veure si ho faré bé. Els pares que em diuen a veure si ho faré bé són pares que em donen seguretat perquè qüestionaran allò que fan, no? Està clar, sí, sí. Avui seràs tu el cambrer, val? Em serviràs i ja veuràs que lo que vale un peine. No. És aquella, com t'ho diria, aquell clima de mira, farem una cosa, val? Durant un dia tu seràs tu i jo seré, tu seràs jo i jo seré tu. És depèn de com ho plantegis. Òbviament, si hi ha una moderadora, en aquest cas com jo, moltes vegades jo els dic les mateixes coses que li puguin dir els pares, però a mi em creuen i els pares no. Per què? Per aquell vincle emocional que hi ha. O sigui, moltes vegades amb les persones que més conflictes tenim són les persones que més estimem. És veritat, això és veritat. Sí, sí, perquè és on xoques més, no? No t'ha passat mai que estàs a casa, pel que sigui, emprenyat, puges a l'ascensor i bon dia, què tal, amb un somriure d'orella a orella, el veí, i t'acabes d'anar de mala cara a casa, que allà dins està la gent que alguna estimes? Alguna vegada ha passat. Una vegada. Jo reconec que alguna vegada també. Sònia, és veritat que en aquests casos, tant a Hermano Mayor o com a la teva consulta, disfrutes per dins? És a dir, ara és una mica... A veure, no sóc una sàdica, així, no? No, però vull dir... No, però disfrutes al veure doncs, com responen, al veure com tant en surts del tema, o com l'adolescent se n'adona, o com els pares se n'adonen. Disfrutes d'aquest ofici o és allò que dius, ostres, és una càrrega, és molt dur, perquè clar, depèn del tema, també has d'estar allà burxant. També és cert que hi ha dies que he de fer com una mena de val, respirar a fons i dir, Sònia, tranquil·leta, però hi ha alguns moments que, evidentment, jo tinc una feina, me l'han de pagar, no? Però hi ha moments que no calgués ni que m'ho paguessin, perquè veus aquella cara de l'adolescent, aquella mirada, aquell somriure, com s'agafa la mare, com demana perdó, com veus aquella intenció de canvi, que tens una pujada d'adrenalina, no d'adrenalina, tot el contrari, una segregació d'endorfines, no? Ostres, que bé, no? És una satisfacció personal, no tant ajudar els altres ni dir als altres què han de fer, perquè això un psicòleg crec que no hauria de fer, un psicòleg no hauria de dir a la gent què ha de fer, però sí aquella satisfacció de dir, ostres, aquesta persona se n'acaba de donar compte
Home. I a partir d'ara les coses anirien bé, perquè ell veu que ha de ser així, no perquè jo li digui. Això em dona molta satisfacció. Això és fantàstic. A mi que em donin la raó no m'agrada. Ah, no? No, perquè no m'ho crec. Perquè he de tenir raó, si jo no vull tenir raó. A mi mai me la donen, tu. Bueno, mira, home, tampoc ens anem d'un extrem a l'altre, tampoc m'agradaria que no me la donessin mai. No, posats a dir-ho, ja ho dic, ho exposo aquí, que algú em doni la raó algun dia. Clar, quan els adolescents... Perquè diuen que som molt tossuts, em sembla que tu també ho ets molt, no? Sí. Ets molt tossuda, i em sembla que els tossuts costa, costa. De vegades és una virtut, i més amb aquesta feina, eh? Jo tinc molts defectes, que no et penso dir pas ara perquè els faria públics, però en tinc molts, però... Crec que tinc dues virtuts que són importants per la meva feina. Val? Primer és que m'encanta la feina que faig. Segon és que sóc més que tossuda, persistent, no? Molt persistent. I que tinc molta paciència, tu. Home, això és important, que tinguis paciència amb el teu ofici jo crec que compta molt. Els de casa no et diria el mateix, però amb els de fora sí que tinc molta paciència. No, però amb la feina si tens paciència... Home, clar, ja en casa molt... d'herrero... Sí, sí, cuchillo de palo, clar. Exactament. Cuchara o cuchillo? Cuchara. Bueno, cuchara, sí, perquè cuchillo de palo no. En algun moment has pensat, en aquest cas no me n'ensurto, que ara et deixo malament, però en aquest cas no me n'ensurto de cap de les maneres i, escolta, ho deixo córrer, ho deixo per un temps i ja m'hi tornaré a agafar més endavant. És a dir, deixar un temps de marge... Deixar temps de marge, no. Canviar l'estratègia, sí. D'acord? I tant que m'ha passat de vegades. No és que no me n'ensurti, és amb el que estem fent no funciona, per tant hem de canviar l'estratègia. Quan a la meva feina tens aquesta sensació de que les coses no van bé, lluny de tirar la tovallola, que és una cosa que fem molt l'hermano mayor, és anem a seure, anem a analitzar què hem fet fins ara, i si això no ha funcionat, aleshores apliquem una frase que és boníssima, que no és nostra, no és meva, és de l'Albert Einstein, que diu... No esperis canvi si continues fent el mateix. Ah. Per tant, has de canviar l'estratègia. Però llançar la tovallola no. Mai de la vida. I si la llences, que estigui molt suada. El que passa que hi ha gent que la llença treballada. Seca. Sí, hi ha gent que la llença seca. Escolta, i l'experiència aquesta televisiva, com la portes? A mi m'encanta. Perquè ignores realment... Perquè, clar, evidentment no és un reality, tot i que podria ser un programa d'aquests tipus que estem veient de reality, però no intenta ser un reality. És a dir, intenteu d'alguna manera educar l'espectador o fer-li veure doncs, casos reals sense anar més enllà, no? És una psicoteràpia, és un coach intensiu televisat. Que això és difícil, eh? Exacte, però clar, tinc la sort... De no anar al morbo i... Tenim la gran sort, jo tinc la gran sort personal, primer, de treballar amb una persona com en Pedro García Aguado, perquè tot el que és dalt és de bon tio. Saluda'l de part nostra, eh? Sí, sisplau. Aquesta tarda el veig. Després que ha vingut diverses vegades. Sí, a més, ell té lligams aquí a Terrassa, té molts lligams a Terrassa. En Pedro és un tio de veritat, que és bona persona i té una cosa fonamental. Que ell ha tocat fons. Sí, sí. I se n'ha sortit. Per tant, ell sempre diu el mateix, si jo sóc capaç de fer-ho, qualsevol persona podria fer. I es posa moltes vegades d'exemple. I no? Segon punt, és televisió i tal, sí, però jo quan vaig començar a treballar, amb ells vaig deixar una cosa molt clara, i és, estic encantada del projecte, m'agrada moltíssim, m'encanta la gent jove, però en el moment en què el contingut televisiu sobrepassi l'acció psicoterapèutica, jo no ho faré. Me'n vaig. Si hi ha d'haver un conflicte entre el que em dóna audiència i entre el que és eficaç i opteu per l'audiència, jo possiblement me n'aniré. La sort que tinc és que l'equip, la Belén Martín, l'Òscar Manzano, el productor, la Belén és la directora, tot l'equip tècnic, sempre que tenim aquest conflicte, primer és la persona. Està clar. Primer és la persona. Per això funciona el programa, pel component humà que hi ha al darrere. El que sí t'he de dir, ja per enllestir, és que jo vaig tenir una mica de por amb el campamento, perquè s'acostava una miqueta... 8 de cop, eh? Eh? És que són 8 de cop. Home, és que allà sí que s'acostava una miqueta al reality, diguéssim. Però no, realment, després veient el producte, estava molt ben cuidat. Però sí que 8 de cop, que jo no sé si us veu agafar un campamento per vosaltres de vacances de relax, perquè era un estrès veure allò. Jo normalment estava... Conviure bastanta setmana, força setmanes vam estar. Jo quan vaig tornar al campamento vaig agafar angines, però bueno, això és normal, no? Perquè és una baixada de defenses, perquè ja estàs al 100%. Què passa? Són 8 perfils... És brutal, eh? Amb problemes, amb trastorns de conducta, de comportament, normalment amb un perfil de trastorn negativista desafiant. 8, 24 hores. Sí, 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 sí. Però a veure, que aquí hi ha una cosa molt clara, i en el llibre també ho dic, no són males persones. Evidentment. Tenen comportaments dolents, però ells no són dolents, que quedi molt clar això. No, i això m'agrada sempre en els finals, perquè, clar, torno al programa de tele de l'Hermano Mayor, però sí que sembla que hi hagi com una esqueleta, no? Que al final veus
la persona que realment és, aquell que, doncs, que tirava, que destrossava, que parlava malament amb la mare o el pare, no? I al final sempre s'arregla d'aquesta manera, veus a la persona, no? I ell mateix es veu reflexat amb els vídeos, doncs, que se li passen. Exacte, no? Aquest és el moment clau. Hi ha uns moments claus en el programa, la intervenció del Pedro és brillant, el moment en què entro jo és el canvi de pensament, és a dir, les emocions i els comportaments depenen de la interpretació que fem de la realitat. Aleshores, jo sempre els presento una visió diferent, que es plantegin d'una altra manera de veure les coses. I el punt clau és el que nosaltres anomenem el visionat. El visionat és portàtil, es miren i no només heu de veure les cares no que posen. Sí, sí. I en aquell moment és quan es produeix autènticament el canvi. Jo recomano aquest llibre de Viure amb un adolescent, perquè a més hi ha uns quadrants, hi ha tota una sèrie de directrius que podreu anar seguint, i pels que, doncs, teniu fills petits com jo, doncs ja comenceu allò a prendre nota del que ens diu la Sònia. Per cert, aquest llibre es presenta aquesta tarda a Barcelona. El presentem aquesta tarda a la Casa del Llibre de Rambla de Catalunya 37, no el Passeig de Gràcia. No, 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 no. Rambla de Catalunya 37 a les 7 de la tarda. I en Pedro García Aguado m'acompanyarà fent la presentació. Saps què? Estic content perquè, i ara no, m'has de donar la raó, perquè jo la tele et veig molt sèria, molt estricta. És que no ho sou gens. I no ho és gens. A més, el llibre, és simpàtic, vull dir que tampoc no és allò una cosa molt densa i bèstia. No, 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 està ho expliques tot de manera molt amena i en casos molt amens, no? Molt quotidians. Serà que estic molt concentrada, no? No ho sé. Ai, no ho sé, tu, però em veig la Sargento de Hierro, dic, ostres, sí, no, tu, la Sònia. De veritat que no, eh? No, no, estàvem tots aquí acollonits, eh? No, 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 si a més els meus pacients m'ho diuen, diu, però si tu no ets així, si estàs de broma. Doncs mira, sí, bueno, si almenys ha servit d'això, és molt. Viure amb un adolescent, amb la Sònia Cervantes. Sònia, això mateix. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Venir.